I comencem a escalfar motors per la Diada de Sant Jordi, per la que falta menys d'un mes. Avui a l'informatiu volem parlar amb la Milagros Puertas, que és escriptora, que acaba de publicar Des de l'infierno con amor. Què tal, Milagros? Bon vespre, com estàs? Molt bé, bon vespre. Encantada d'estar aquí. Bueno, Milagros ho hauria de dir potser Rosa Abril, que és com signes aquesta primera novel·la. Sí, sí. No sé si ens pots explicar així a què es deu aquest sobrenom, aquest pseudònim. Pues perquè sóc filla adoptada, llavors he agafat els cognoms dels pares naturals i els cognoms dels pares adoptius i he fet una mica de barreja. Molt bé. En què podem trobar, no? Des de l'infierno con amor, aquesta primera novel·la? Aquesta novel·la és la meva vida, és una festa real, tot, i està dedicada, diguem, a la convivència dels malalts mentals. Jo, per desgràcia, he tingut una vida molt complicada, perquè aquests malalts són molt complicats i conviure amb ells, i només tinc un, tinc tres, he tingut tres. Llavors, com no es parla molt i avui dia és una cosa que està a l'ordre del dia, pues he volgut expressar amb el llibre pues, tot el que he patit, tot el que he tingut de fer, la lluita, de tot, perquè ningú t'escolta, ningú te fa cas. Hi ha grans professionals, però estan molt limitats perquè no tenen medis. Llavors, pues, costa molt d'arribar a algun lloc, aconseguir una mínima cosa. Llavors, he tingut una vida molt complicada, molt difícil, perquè aquests malalts tenen pues, la seva realitat, que no té res a veure amb la normalitat del resto de la gent. Llavors, com no saben ells què els passa, perquè la majoria dels malalts aquests no saben el per què, tenen una altra realitat, pues, aboquen tots a la família. Llavors, la lluita que tens, com tractar-los, com ubicar-los, poder ingressar-los, poder tenir un tractament, perquè és molt complicat el diagnòstic. Ja per començar el diagnòstic és molt complicat, perquè tu agafes un malalt que té pues, jo que sé, una malaltia de fetge o el que sigui, pues, amb una analítica saps el que... Però un malalt mental és molt complicat de saber un diagnòstic i un tractament adequat, perquè no, el mateix tractament per a la mateixa malaltia no és per tothom igual, exacte, perquè cada persona individualment és diferent, aunque tingui la mateixa malaltia. Doncs sí, no sé si, Milagros, aquest llibre t'ha servit una mica doncs per dir, amb tot el que he viscut, doncs això com catàrtic, no?, d'alguna manera. Sí, bueno, m'ha servit primer per treure tot el que portava, perquè ha sigut moltíssimes coses, i aquí ja explico més o menys, no tot, però bueno, la majoria de les coses que m'han passat, i després també perquè si pot servir amb algú d'ajuda d'on tens que d'arribar-te, on tens que picar a la porta, on pots, com has de tractar, perquè jo he tingut de llegir molt, indagar molt, preguntar als professionals, fer teràpia de grup per poder, llavors crec que amb això humildament pot ajudar algú. Doncs sí, esperem, a buscar un camí. Esperem que sí. És la teva primera novel·la, sí, que en aquest cas, com deies, és autobiogràfica. Com ha estat el procés d'escriptura? No sé si has estudiat alguna cosa, has hagut de fer algun curs prèviament o ha sigut tal qual? No, ha sigut... Mira, gràcies a l'Editorial Europa, la veritat és que ha sigut fabulós. Ho fèiem per àudio i m'ha costat molt, un any i quatre mesos. I és perquè són coses molt delicades, han hagut maltractaments, han hagut moltes coses... I perquè jo, com em vaig casar amb el meu marit, no, ell sabia la malaltia que tenia, però a mi no m'ho van dir, llavors això m'ha complicat molt la vida. Clar. Llavors, remoure tot això no és fàcil, perquè hi ha moltíssimes coses molt dures. Llavors, ha costat molt, a vegades havia que parar la sessió, tornar a començar, per això m'ha costat tant d'arribar a fer el llibre. Però què vols dir per àudio? Que tu parlaves amb ells? Jo parlava amb ells i tenia de parar perquè m'agafava angoixa, m'agafava... Clar, són remoure moltes coses i la majoria no eren bones. No, clar. Llavors, costava molt. I hi ha coses que la ment intenta borrar una mica perquè fa molt de mal. Sí. Llavors, has de remoure moltes coses perquè arribar a poder explicar tot. I llavors pues, tenien de parar, començar una altra vegada, de fer-lo d'ací, o sigui, hem tingut molta paciència.
Però, bueno, però mira, el resultat està aquí. Des de l'Inferno con Amor. Estàs orgullosa, estàs contenta de que molt, ha aconseguit molt això? Orgullosa i molt contenta, la veritat, perquè m'ha sigut de teràpia i a més espero que això li serveix a algú per a trobar un camí. Que hi ha persones que ja m'han trucat per preguntar a veure com s'ha de fer això, com has fet això. Doncs sí, bueno, queda el que dèiem al principi, queda menys d'un mes per Sant Jordi, serà el teu primer Sant Jordi com a escriptora, com a autora, no sí. sé si viuràs, com ho viuràs, o si des de l'editorial t'entra alguna il·lusió, cosa. Amb molta il·lusió, clar, òbviament. Perquè és la primera vegada i me fa moltíssima il·lusió estar allà, poder presentar-lo, parlar amb la gent i, bueno, i signar si fa falta, bueno, el que faci falta, però em fa moltíssima il·lusió. Des de l'altra banda, no?, viure sí, una mica. Sí, he estat, ara sempre he estat, perquè m'agrada molt llegir, llavors sempre hi he estat a la fira, però com a de l'altre costat no he estat mai. Exacte. Llavors em fa moltíssima il·lusió. No sé, Milagros, bueno, ara acabes de publicar aquest fa poc, però no sé si tens algunes altres idees ara que ja s'ha obert, diguéssim. Pues no sé, la veritat, aquest és el primer, està recient, però igual pot ser que hi hagi una altra a la segona part de les coses que falten, perquè avui dia encara estic lluitant per aconseguir coses, perquè tinc un fil ingressat, però falta un altre i encara estic lluitant per la mateixa malaltia i per la mateixa malalts, perquè tinguin una mica de veu, que se l'escolti i que ningú parla d'aquesta, i més avui dia que hi ha tantíssima gent amb problemes d'aquesta mena, o sigui que encara estic avui dia encara estic. Llavors, pues, potser, no ho sé, de moment encara és molt recent. Home, té molt de mèrit, Milagros, amb tot el que ens estàs explicant, doncs, a més, tenir la força i les ganes, no, d'explicar-ho i de compartir-ho amb la gent, mitjançant aquest llibre. Sí, bueno, ja feia molt de temps que tenia... sempre ho he dit, m'agradaria explicar tot el que m'ha passat i la meva parella diu, tindries de fer-lo, la gent ha de saber que això existeix i que tot el que has lluitat i tot el que has tingut de barallar per aconseguir alguna cosa, pues, hauria de... I llavors, pues, al final, pues, ho he fet. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies, Milagros Puertas, per acompanyar-nos avui a l'informatiu, per presentar Des de l'Infierno con Amor. Moltíssimes gràcies. I esperem que tinguis moltíssima sort i estem ja... Molt bé, moltíssimes gràcies. Encantada d'estar aquí.